gràcies, doncs passarem a votar aquest punt de l'ordre del dia. Vots a favor? Vots en contra? Queda doncs aprovat el punt. Passarem al següent punt, que és aprovació de la delegació del Consell Comarcal de la Selva de les competències per la gestió dels sistemes de sanejament en alta. La proposta diu el següent. Considerant que actualment l'Ajuntament du a terme la gestió del sistema de sanejament en alta d'aquest municipi i s'encarrega de l'explotació, manteniment i conservació mitjançant una empresa privada contractada per ell mateix, vist que de conformitat amb el que disposa el decret legislatiu 3/2003 de 4 de novembre, pel que s'aprova el text repòs de la legislació en matèria d'aigües de Catalunya, l'Agència Catalana de l'Aigua promou l'agrupació de la gestió de les instal·lacions de sanejament en entitats supramunicipals que actuïn com a administracions actuants territorials amb estructura tècnica i administrativa suficient que permeti incrementar l'operativitat i l'eficàcia de l'administració dels recursos públics, considerant que és voluntat de l'Ajuntament de Massanet el traspàs al Consell Comarcal de la Selva de les competències que li corresponen en relació amb el sanejament en alta d'aquest municipi, mitjançant la subrogació de l'esmentat Consell Comarcal amb la posició jurídica de l'Ajuntament en relació amb el contracte amb l'empresa explotadora Sorea, així com el posterior finançament d'aquest sistema dins de l'atorgament general i anual que realitza el Consell Comarcal de la Selva, considerant la disponibilitat del Consell Comarcal com a administració competent dels sistemes de sanejament en alta per fer-se càrrec d'aquesta gestió, entenent com a sistemes de sanejament en alta del terme municipal les instal·lacions públiques formades pels col·lectors en alta, les seves estacions de bombament i les depuradores d'aigües residuals, considerant que la delegació de competències de la gestió esmentada implica, per la seva correcta execució, l'acceptació de la legislació autonòmica aplicable, actualment el decret legislatiu 3/2003, que aprova el text repòs de la legislació en matèria d'aigües de Catalunya, i el decret 130/2003, pel que s'aprova el reglament dels serveis públics de sanejament, considerant que l'esmentat reglament regula i atorga competències al Consell Comarcal de la Selva dels permisos d'abocament d'aigües residuals per a la utilització directa i indirecta de la xarxa, dels programes de reducció de la contaminació, de les prohibicions i limitacions dels abocaments, de la funció inspectora i del règim d'infraccions i sancions dels usuaris en el marc de l'esmentada legislació autonòmica, per tot l'exposat es proposa l'acord següent. Primer, delegar les competències de sanejament en alta i la consegüent gestió dels sistemes de sanejament en alta corresponents al municipi de Massanet de la Selva al Consell Comarcal de la Selva, en l'exercici de les competències d'aquest municipi en matèria de tractament d'aigües residuals establertes per l'article 66 del decret legislatiu 2/2003, que aprova el text repòs de la llei municipal del règim local de Catalunya, el decret legislatiu 3/2003, que aprova el text repòs de la legislació en matèria d'aigües, i el decret 130/2003 pel que s'aprova el reglament de serveis públics de sanejament, atesa la major especialització, infraestructura i personal en aquest àmbit ja disposa el Consell Comarcal. Segon, delegar en el marc del que disposa la legislació autonòmica esmentada al punt anterior, el Consell Comarcal de la Selva, les competències de l'autorització d'abocament d'aigües residuals directa o indirecta a la xarxa, prohibicions i limitacions dels abocaments, funcions d'inspecció, control i sanció als usuaris i programes de reducció de la contaminació. Tercer, notificar aquest acord a l'Agència Catalana de l'Aigua i al Consell Comarcal de la Selva pel seu coneixement i l'inici de les tasques necessàries per establir les condicions d'un efectiu traspàs de la gestió. Quart, facultar tan àmpliament com sigui necessari l'alcalde o la persona en qui delegui perquè en nom i representació de l'Ajuntament subscrigui la documentació oportuna per a l'execució de l'anterior acord. Cinquè, la delegació de competències objecte del present acord queda condicionada a la subrogació per part del Consell Comarcal amb la posició jurídica de l'Ajuntament en relació amb el contracte que aquest té subscrit amb l'empresa Sorea per a la gestió de la depuradora municipal. Bé, jo crec que el que hem de fer, si cas, és resumir el que ens ha acabat de llegir el secretari, amb el qual aquí el que es presenta avui al ple és transferir la gestió de la depuradora o depuradores de Massanet en el moment en què en tinguem més d'una en funcionament
transferir tota la gestió en el Consell Comarcal. Què és el que feia fins ara l'Ajuntament de Massanet? L'Ajuntament de Massanet, a través de Sorella, tenia una empresa que era la responsable del manteniment i els controls de la depuradora, que passava unes factures a l'Ajuntament i que l'Ajuntament aquestes factures els transferia, sense fer-hi una altra cosa, a l'Agència Catalana de l'Aigua, que després ens abonava a nosaltres. A partir d'aquí, què és el que hi ha de novetat? L'Agència Catalana de l'Aigua, que de fet ja té el control de totes aquestes depuradores, vol que totes s'integrin i es traspassin en els diferents consells comarcals. I cada consell comarcal serà responsable, dintre del seu àmbit d'actuació d'allà on tingui la potestat, per fer aquests controls del sanejament de les aigües, el manteniment i també dels col·lectors en alta que hi ha des de la depuradora fins allà on s'inicia la xarxa que hi ha responsabilitat del municipi. No és una altra cosa que això, i a més també hi haurà tots els aspectes i qüestions legals d'intervenció a l'hora de fer controls o a l'hora de poder arribar a aplicar sancions d'abocaments incontrolats o d'abocaments que puguin d'alguna manera es detectin a nivell de la depuradora i que es vegi que els seus paràmetres i el seu funcionament no és el més adequat. Ells tindran ja la potestat per actuar directament, no com fins ara que es passava aquí a l'Ajuntament i que aquest tipus de controls també eren molt més costosos i a vegades costaven molt de seguir. Per tant, aquest és el punt i donaria la paraula als diferents grups si volen fer una observació i si no passaríem a votar la proposta. Doncs passem a votar la proposta. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Segon punt, el punt número 6 de l'ordre del dia, aprovar la ratificació del conveni signat per l'alcalde per l'adquisició de terrenys necessaris per l'execució de les obres del projecte condicionament de la carretera d'accés al polígon industrial de Coixtió. Vist que l'Ajuntament va aprovar definitivament el projecte tècnic de condicionament de la carretera d'accés al polígon industrial de Coixtió. Vist que per l'execució de les obres descrites en aquest projecte, l'Ajuntament necessita ocupar terrenys que són propietat de la senyora Cinta Mir Pujades. Vist que el senyor alcalde i la senyora Maria Cinta Mir Pujades van arribar a un acord per la cessió a l'Ajuntament dels esmentats terrenys, el qual es va formalitzar mitjançant un conveni signat per les dues parts el 7 d'agost de 2009. Vist que el contingut de l'esmentat conveni requereix que el mateix sigui aprovat per part del ple municipal, es proposa el ple acord següent: ratificar i aprovar el conveni signat en data 7 d'agost de 2009 per part de la senyora Maria Cinta Mir Pujades i el senyor alcalde, pel qual, per una part, es cedeixen i entreguen a l'Ajuntament els terrenys necessaris per a l'execució de les obres contingudes en el projecte titulat Condicionament de la carretera d'accés al polígon industrial de Coixtió i en el projecte titulat Vial d'accés al nou cementiri municipal, i per l'altra part l'Ajuntament es compromet a desafectar l'ús públic l'anomenat Camí de l'Espart, un cop executades les obres del vial d'accés al nou cementiri municipal, i a cedir a la senyora Mir els terrenys on s'ubica actualment el mateix. Bé, dins d'aquest conveni que es presenta avui per aprovació del ple, crec que és important fer l'observació que ja en el seu moment amb la propietària d'aquí de Cal Esparra, la senyora Maria Cinta Mir Pujades, hi havia un preacord amb el qual l'Ajuntament de Massanet, en el moment en què tirés endavant el projecte d'ampliació de la carretera d'accés al polígon industrial, més el dia que s'obri el vial que va des del passeig de Sant Llorenç aniria fins a donar en el polígon industrial, a donar davant del cementiri nou, aquí hi havia uns terrenys afectats d'aquesta senyora que en tenia la propietat. Llavors l'Ajuntament, què és el que ha fet? En comptes de dir et paguem el preu d'aquest valor d'aquests terrenys d'una expropiació d'un costat i d'una expropiació de l'altre, va arribar a un acord en què els propietaris van dir bé, sumem les dues parts del terreny, mirem quines són les mides que hi ha per un costat i per un altre i anem a mirar si hi ha la possibilitat de desafectar el camí de terra conegut del camí de Cal Esparra que va fins al polígon industrial i a fer aquest conveni. Es va agafar els metres quadrats que dins del projecte porta
l'ampliació de la carretera, més els metres quadrats que s'afectarien més endavant quan s'obrís aquest nou vial. La suma d'aquests dos em sembla molt que eren uns 2.800 metres quadrats afectats i que es va mesurar per l'amplada i la longitud del terreny en diferents trams de Cal Esparra, sapiguem que no en tot arreu és igual, hi havia un total de 2.200 metres quadrats, amb la qual aquest és el conveni que s'ha signat i que es presenta per ratificar aquí en el ple de l'Ajuntament per avui.